Bé, el que us queda del plec que us he repartit a primera hora és desenvolupat el fragment d'en Joan Solà. I veureu que aquí hi ha aquells 6 criteris que hem comentat un moment, com els va explicar ell i tal com es van publicar després en el llibre pòstum que es deia justament L'última lliçó, que recollia els últims textos tant de llengua com més sociolingüístics o polítics dels últims anys. Això us ho deixo perquè us ho llegiu tranquil·lament, ja us ho mirareu. I ara us he repartit un full que té un exercici curtet que va de morfologia, però que té a veure amb això, amb la interpretació de la manera com formula la gramàtica les coses. Llavors, abans de veure una tria de fenòmens de morfologia, que són poquets, que comentarem després, i per trencar una mica el ritme, i perquè vosaltres agafeu la gramàtica, busqueu la informació, la llegiu, la trobeu, la interpreteu i ho comenteu una mica, feu grups, no sé, de 4 o 5 persones, com vulgueu, les cadires per sort ho permeten fàcilment, i fem això. Diu, d'acord amb la GIEC, en quin dels contextos següents podem o hem de tenir la primera o la segona de les formes emmarcades? O sigui, pregunto moltes coses alhora, Podem o hem? En quins casos es podria combinar? El fragment és, després ja us diré de... És un fragment d'un article científic, diu El Virginiano, l'heroi de les pel·lícules de l'oest de la nostra infantesa, o sigui, l'autor té una edat, deixa tranquil·lament que el seu amic Steve li digui fill de puta, 2 vegades, 2 vegades. En qualsevol cas, llavors això és un fragment i més endavant el text diu, en qualsevol cas, les dos ICC eren intervencions còmiques col·loquials, era un concepte, era un terme que ell feia servir. Les dos ICC o les dues ICC basen la seva força o la seua força enunciativa en l'humor. Llavors aquí hi ha dues formes, el dos invariable o dos dues variable i l'alternança seva-seua, i sobre això ens preguntem quines podem tenir en aquests contextos, quins contextos. Text d'autor, entenem per text d'autor aquell en què l'estil de l'autor és pertinent i s'ha de respectar des del punt de vista de l'assessorament, de la correcció de textos. Text d'autor nord-occidental o valencià, text d'autor central, text institucional o neutre, serien els textos en què l'estil de l'autor no és rellevant, no ens interessa. La majoria dels textos que corregiu, en principi m'imagino que són d'aquest tipus, potser el de l'alcalde no, però la majoria són adreçats als ciutadans i l'estil de la persona que els ha escrit no és rellevant, sinó que el que és rellevant és que arribin com han d'arribar els ciutadans. Neutre, els llibres de text, per exemple, són textos neutres, i aquí no hi ha una etiqueta per a aquest tipus de text. Un text d'autor, tots veiem clar què vol dir, doncs els que no són d'autor, perquè són institucionals, perquè són neutres des del punt de vista estilístic, i en tot cas l'estil de l'autor no interessa, sinó que el que interessa és que sigui adequat el text als destinataris. Això és la... Llavors, un text institucional o neutre de base general, un text institucional o neutre nord-occidental o valencià, un text institucional o neutre central. Aquests serien els contextos en què ens hem de plantejar què passa amb el 2-2-2 i amb el seva-seua. I si es pot combinar una cosa amb l'altra. Per exemple, si en un mateix text pots tenir el 2 invariable i el seva, o el 2-2 i el seua, què passa amb això? D'acord amb la GIEC, quina o quines de les opcions emmarcades és adequada en un text de qualsevol registre i de qualsevol procedència geogràfica, en el fragment ho trobareu a la pàgina 2 o a la pàgina 2 del primer volum. És un cas diferent de l'anterior, es tracta de mirar què diu la gramàtica. Queda clar què hem de fer? Doncs poseu-vos en grups. Clar. Poseu-vos en grups on hi hagi almenys una gramàtica. Això sí que ho havíem dit, que hi havia d'haver gramàtiques. Clar, és que veníeu de Lleida... Jo la veig de Lleida, jo no arrossego la gramàtica. Algú la pot... Home... Sí, sou molta gent per una sola... Jo tinc gramàtica.
no serveix. Sí, no, però per això ho posem, per veure. Això és el DIEC, eh? Sí, sí, sí. Això és el DIEC. Cada grup que tingui un portaveu... El full d'assistència ha acabat de circular. Vinga, va. Comencem pel 2-2 primer. 2-2 vegades, 2-2 intervencions, seria el mateix cas. El primer grup d'allà al fons, vinga, portaveu. Com, quina resposta hi doneu? Sí, vinga. El text d'autor nord-occidental o valencià, hem decidit que dos i seu. Primer mirem què diu la gramàtica, potser? No? Vinga, què diu la gramàtica? No, digueu-ho. Ah, què diu la gramàtica? Sí. Epígrafs 17-2-1-1, sí? Sí. Primer diu que 1 i 2 tenen flexió de gènere. La cosa general és que 1 i 2 tenen flexió de gènere. Llavors... Encara que en sense parlar s'usa com a variable la forma 2, en els registres formals és preferible mantenir la variació de gènere. Això ho diuen amb lletra petita. Certs parlars. Esclar, quan diuen certs parlars a formes que no són de tres valls del Pirineu, i m'encanten les valls del Pirineu, o sigui que no és per dir que és una cosa molt local, o de Formentera i prou, és que hi ha alguna mena de prevenció. Algun dia haurem de fer anàlisi crítica del discurs de la nova gramàtica. Certs parlars, home, certs parlars és no tot, però pràcticament tot l'occidental, pràcticament tot. Per tant, és mig domini lingüístic, això no són certs parlars, això és la meitat del domini lingüístic, i encara a Eivissa també us... És tot l'occidental i a Eivissa. Llavors, si d'això en diuen certs parlars, és que hi ha prevenció. Us en recordeu d'allò en algunes contrades del DIEC, de la primera edició del DIEC? És el mateix. Certs parlars vol dir aquell en algunes contrades. Encara que en certs parlars s'usa com invariable la forma 2, en els registres formals és preferible. I ara, Blanca, tornem al és preferible, ho veus? Diu, és preferible mantenir la variació de gènere. Preferible, què vol dir? Que volen potenciar la variació de gènere com a forma supra, millor de l'estàndard, però preferible també vol dir que l'altra forma també és... també és pròpia, no només acceptable, sinó pròpia dels registres formals de l'estàndard. Aquí fixeu-vos que no parlen, aquí diuen, en els registres formals és preferible. Per tant, en els registres formals també és adequada l'altra opció. Es fa una distinció, o es fa referència als registres formals, per sota dels formals tot també estarà bé, però és que a més en els registres formals es diu només es considera preferible la forma amb variació. Això us ho he posat aquí només perquè fóssim conscients que és molt poc transparent la manera com el DIEC ens diu que dos pot ser invariable. És dos dues o dos, o sigui dos com equivalent de dos dues. Adjectiu, adjectiu, quantitatiu. Algun dia el DIEC haurà d'incorporar la terminologia de la gramàtica que ha incorporat també la terminologia de la lingüística més actual. La lingüística, la gramàtica tradicional, tot eren adjectius determinatius, adjectius quantitatius, tot el que ara considerem determinants i quantificadors, de tot en deia adjectius alguna cosa. Ara els adjectius queden limitats al que entenem per adjectiu. Això està pendent també d'actualitzar. De moment això... I aquí fixeu-vos això, que la manera com es diu que dos pot ser invariable aquí és molt poc explícita i molt poc transparent. I el diccionari de l'enciclopèdia, què fa? Ho diu una mica més clar, però el diccionari de l'enciclopèdia és el rei de les... Ai, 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 no sé què he fet ara aquí. Sí, he picat a dial. És el rei de les marques. A tot hi posen marca.
Així com el DIEC intenta evitar les marques, sobretot les que poden donar a entendre això, que una varietat dialectal és millor que una altra, dialectalment invariable 2. Això també algun dia ho hauran d'actualitzar, si volen, aquests ja no són l'institut, aquests poden fer el que vulguin. Però fixeu-vos que dir dialectalment és jerarquitzar els dialectes. Tan dialectal és 2 invariable com fer 2-2. Això com a ideologia lingüística ho hem de tenir ben clar. Tan dialectal és l'una com l'altra. Quan no hi ha una forma única per tots els parlants, tot el que pugui, les alternatives són totes dialectals, són pròpies d'algun dialecte. Per tant, aquí arrosseguem coses que amb el temps se suposa que anirem polint, però els nostres alumnes els ho hem de dir, això, jo penso, que ho sàpiguen, que això, aquí hi ha una ideologia que posa uns dialectes per sobre dels altres. Bé, això és el que diu la gramàtica, preferible, per tant, preferible vol dir l'altre també, en els registres formals. Llavors, vist això, passem als contextos. Text d'autor nord-occidental o valencià. Ha de fer una de les dues opcions, pot fer el que vulgui, que heu comentat en el vostre grup. Dos seua. Obligatori. Un text d'autor pot fer el que vulgui. Sí, però si és valencià no farà servir. Sí, sí, n'hi ha que sí. És que justament per això ho he posat, diguem. Esclar, justament per això ho he posat. Perquè hi ha autors que opten per, no per la forma que relacionen amb la seva varietat, sinó la que consideren més general, la que interpreten com a... Sí, sí, per això parlo d'autor. Som el text d'autor, Si la cosa és un autor, un text d'autor, pot fer el que vulgui, però és que un autor barceloní podria fer seua. No ho farà, però si volgués ho podria fer. No, no, l'origen d'ell. Ah, és igual, també, home, si l'autor és valencià, el text és valencià, però un text valencià, si vol, com que és d'autor... O sigui, aquí la cosa és que és d'autor. No ho sé. La Marijop Cuenca, lingüista valenciana, ella no fa mai, o molt poques vegades, seua. Fa seva. O no fa dos, fa dues. Opta per la forma que ella interpreta com a més general, per la raó que sigui. Aquest fragment que us he posat és del professor Amadeu Viana, de la Universitat de Lleida. Era, diguem, era el text d'una... d'una conferència que havia fet. I ell feia, a veure si ho dic bé, feia dos, però feia seva. Ell pot fer el que vulgui. Tu, o sigui, jo què li he d'anar a dir a la Madeu Viana? Laura! I tu tampoc? O sigui, sí que és coherent. És coherent perquè és un text d'autor. Sí. A Madeu Viana... Si posem aquest dialectalment invariable... també hem de criticar un autor que més aviat sembla que tingui quan és, judicis lingüístics. Quan és d'autor, no, o sigui, podem criticar el que vulguem, però ell pot fer el que vulgui. Llavors podem valorar. Jo en aquest cas editàvem, a la universitat editàvem el llibre on es recollia tot això i jo me'n recordo haver-m'ho trobat. I esclar, dius, què faig amb això? Dos i seva. I vaig pensar, home, jo a la Madeu Viana li deixo, perquè és valencià, viu a Lleida... és filòleg, es dedica a la lingüística, m'està parlant de pragmàtica i de l'humor i no sé què. O sigui, Bueno, llavors, és que potser, però si és d'autor, li hauràs de demanar coherència amb el dos, o sigui, que si et fa dos sempre et faci dos, i que si et fa dos dues sempre et faci dos dues, i que si et fa sempre seva, sempre faci seva, teva, meva, i que si fa... teua, meua, seua, sempre faci teua. Però no cal que li demanis que vagin en bloc, perquè després hi ha les boniques isoglosses. No sé si hi ha algú de Solsona o del Priorat per aquí. Pues clar, hi ha unes zones que tenen un peu a cada banda i els autors tenen tot el dret a ser d'aquelles zones. I aquest sí, però un altre que no sigui d'aquesta zona pot...
pot fer el que vulgui, sí, però que continua sent incoherent i més sent un lingüista. No és incoherent, no és incoherent. No sabem per quin motiu ho fa així. I si és un lingüista, justament, has de pensar que té una raó de pes. O no? Sí, home, sí. No l'entén la raó, quina raó deu ser? Mira, un dia li preguntaré. Sí, sí. El que el dos és presentat com a àmbit general, el canvi és seua, no. Seria incoherent dir dues i seua. A mi em sonaria molt més incoherent que dos. Aquí la idea és que, és que un text d'autor ha de poder fer el que vulgui per raons, allò que dèiem abans de l'adhesió i aversió personal, que deia en Joan Solà, referit a la secció filològica. Ei, nenes. Allò que hem vist abans referit a la secció filològica d'adhesió o aversió personal, tots nosaltres tenim adhesions i aversions personals a formes determinades, o no? Quan escrivim i no hem de ser institucionals i optem pel que nosaltres volem, fem unes tries, no? I això, cadascú té les seves. Llavors, text d'autor pot reflectir les adhesions i aversions, i tant, és d'autor. Es pot portar a l'absurd, és a dir, pot ser un criteri, un text totalment oriental i posar calcetí, perquè es fa servir a Alacant. Si el text és d'autor no hi ha res a dir, a Alacant ni a totes les Illes Balears. Si tu li corregeixes el text, li pots dir no m'encaixa aquest calcetí amb la resta de formes que fa servir, però l'última paraula la té l'autor. I pot fer servir calcetí perquè la seva iaia feia servir calcetí i allò, per ell, la paraula és calcetí. I tens un text d'autor amb calcetí i tota la resta, general, oriental... No. No, però en un text d'un alumne, en un examen, el calcetí li has d'acceptar, justament. Perquè el diccionari, si busquem calcetí, hi és, i a més diria que sense marques. Si, allò... Que no et pugui portar als tribunals que guanyarà, diguem. El que no pugui guanyar si et porta als tribunals. El nostre alumne que escriu, diguem, amb les variants de l'estàndard central, res ni ningú li impedeix fer servir calcetí, encara que no lligui. Llavors, tu pots dir, em sembla molt estrany, a més, a veure, a classe tu pots dir, aquest no ha posat calcetí perquè sap que és normatiu, però et calcetí perquè no sap que es diu mitjó. O sigui, en determinats nivells, sí, però això el que has de fer és explicar-li que a l'àrea on ell viu no es diu calcetí i que la gent se'l quedarà mirant si va dient calcetí per molt normatiu que sigui. Que hi ha zones del català on es diu calcetí però que aquí es diu mitjó. Li hem d'explicar. Ara, en un examen oficial no és una falta, encara que sapiguem que la persona aquella t'ha posat calcetí perquè no sap que és mitjó. No? Perquè és que no és... A veure, la majoria de nosaltres vam saber que calcetí existia com a forma catalana quan va sortir el DIEC, o no? Els que no som de les àrees. És el nord-occidental, no fa calcetí. O sigui, a Catalunya calcetí ens sona molt estrany, no? Però és tot el, tot el valencià, jo diria, tu dius Alacant, però jo diria... De Tortosa cap avall i totes les Illes Balears és calcetí. Ah, no pots dir encerts parlars. Totes les illes i tot el País Valencià, des de Tortosa, ja. Total, la idea aquí era, en un text d'autor, en la mesura que l'autor és conscient dels seus usos lingüístics, i per això us deia, el cas de l'Amadeu Viana, ell és conscient dels seus usos lingüístics, pot fer el que vulgui i les raons són particulars i com que el text és d'autor no hi ha incoherència, encara que feu aquesta cara. És opció personal. Per tant, autor central, el mateix... el mateix. Sí? A veure, no és probable, o sigui, ell em deia, això ho podem portar a l'absurd, No és probable que t'ho trobis, però estrictament pots fer el que vulguis. La cosa és que pots fer el que vulguis, però això ja des del DIEC, que ja era així, no? Però no havien dit que sí era així, però en canvi era restringit?
certs llocs. No sé, jo, per exemple, em sona, si altres heu corregit el nivell C, que dos, si ho, per molt que estigui al diccionari, si és algú d'aquí, sí, s'ha de corregir, s'ha de fer com... En un examen no oficial, jo, o sigui, evidentment, a classe, a totes les zones on fem dos invariables, o dos, dues, ensenyem això i demanem això, sí, i en els exàmens demanem això. Ara, en un examen oficial, no es pot penalitzar. O sigui, si et porten a judici, perds. La cosa és perquè el diccionari normatiu, que és el que hi havia aquí fa un moment, imagineu-vos algú que suspèn per això, clar. Per això es fa revisió de franges, no? Tots feu revisió de, de la franja que està al límit de l'aprovat. Suposo que ningú deixaria suspendre ningú per un 2, perquè si algú suspèn pel 2 i va a judici, el guanya. És així. Ara, això no vol dir que ens haguem d'espantar i que no hàgim d'explicar dos dues. Esclar, ho hem d'explicar i ho hem d'exigir als nostres alumnes. I ho hem de corregir a l'examen? Jo a l'examen oficial, en un examen oficial, jo crec que no. Sobretot si t'hi va l'aprovat. No, jo crec que no t'hi va l'aprovat, perquè normalment no t'hi va l'aprovat. Bueno, si no t'hi va l'aprovat, t'és igual llavors corregir-ho com no. Ara, en tot el que facis durant el curs, sí. A l'examen oficial, jo... Sí, però les que en sàpiguen i que siguin del barcelonès... Han d'aprendre dos, dues. Per això ho dic. Ara, jo el que no tinc tan clar és, jo en un examen oficial no ho penalitzaria, perquè mires, bueno, és el que hi havia aquí. Segons el text, però no. Segons el tipus de text. No, en un examen, o sigui, d'un alumne. Ara estem parlant de textos d'autor. Text institucional. A veure, anem que... Sí, és que ens estem allargant molt, eh? Va. Text institucional o neutre, d'abast general. Va, passem a aquell grup que abans dubtaven. Vinga. Text institucional o neutre d'abast general. Som al 2-2 encara. Dues? Faríeu sempre dues, perquè és la forma preferible. Però des de València ens podria arribar un text d'abast general amb dos. I de Lleida. No? Llavors podríem... Recordeu el... Fa quants anys deu fer? 10 o no? O poc menys de 10. Què va passar amb la Constitució Europea? L'Estat espanyol va dir que cada comunitat autònoma fes la seva versió de la Constitució Europea. A València en van fer una. I en Josep Bargalló, com a conseller primer, devia ser en aquell moment, què va decidir? Agafar la valenciana i enviar-la com a versió de Catalunya de la Constitució Europea a Madrid. Us en recordeu d'això? Hi va haver una mica de... com de primer sobresalt, sempre hi ha algú, jo crec que de lingüista, espero que cap o que no gaires, que diu, home, això no, perquè això... Però era una jugada magnífica. El text valencià és català. Per tant, i volem un sol text, enviem com a text català el text que han fet al País Valencià. Doncs un text diguem amb les variants valencianes també pot ser un text general. Segurament dependrà d'on surti, encara que vagi cap a tot arreu, que s'adopti una forma o una altra. Si surt d'aquí, faríem dues. Surt de Lleida, ja no sé què farien. De baix general, faríeu dos. Sí. Jo crec que si no és ningú en prejudici, què se li ha dit? És que serà dues perquè dos està malament. La Generalitat fa dos des de Lleida, encara que sigui a baix general. Tu creus? I si no ho fa, no és per una qüestió que s'ha plantejat això, sinó perquè no hi ha cap llibre de text que per exemple, que ho prevegi. Encara no hi ha, no ho preveuen els llibres de text? I aprens el dues, trobes els participis... Sí, complert. Bé. Però jo crec que és per això. Ja. Va. La idea és, text institucional de baix general, depèn del lloc d'on surti, hi haurà unes formes o unes altres. No? Molt bé. Text institucional neutre, nord-occidental o valencià,
el que deia la Laura, segurament, les formes que hi trobaríem seria dos, i text institucional o neutre central hi trobaríem dues. Però podries, si s'escrivís dues, també seria correcte, no? A on? Al nord-occidental o valencià? Text institucional, neutre, nord-occidental o valencià, qualsevol de les quatre formes es podria acceptar. Sí, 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 sí. En el cas del central, jo veig més dubtós que es pugui acceptar dos, perquè dues és la pròpia de la varietat i és la preferida per la normativa. Per tant, en un text no d'autor, d'àmbit català central, no hi ha cap motiu per fer dos. Sí o no? Sí. En el cas, des del punt de vista del corrector, diguem, que li arriba un text... No, és que tota l'estona és des del punt de vista del corrector, estem fent... Una cosa és plantejar-se què és correcte i una altra cosa és si fem prevaldre la preferència. És clar, és el que per això ho deia jo ara. Que... En el cas del D, seria inadequat fer prevaldre la preferència? No, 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 no. Poden fer qualsevol de les dues opcions. Des del punt de vista del corrector, dir-los que canviar-los a dues... Home, això és llibre d'estil, jo crec. Un text institucional, en teoria, idealment, la institució hauria de decidir què fa amb això. Com a institució pots optar per la forma preferida per la normativa o pots optar per la forma pròpia de la teva varietat. Com a institució. Un text m'arriba a mi, jo sóc el corrector. Però tu, com a representant de la institució, heu de tenir un criteri. Si no, podem fer a cada text una cosa diferent, jo crec, com a institució. No, perquè no. Que si corregeix el que treballa al matí, m'hi posarà dos. Si ho corregeix el que treballa a la tarda, m'hi posarà dues. Home, això, en principi, estaria bé. En una mateixa institució aniria bé que no fos així. Llavors hi hauria d'haver criteris d'estil. És què fem amb això? La forma preferida per la normativa, que no és la nostra varietat, o... la de la nostra varietat, que no és la preferida per la normativa, però també està acceptada per la normativa. Pots fer el que vulguis. Però, home, llavors jo diria, una mateixa institució, idealment, hauria de tenir un criteri i aplicar-lo sempre, que no depengui de l'hora que envies el text. No? Que l'assessor lingüístic del matí faci una cosa i el de la tarda en faci una altra. Això és el que... Clar, jo ja dic coherència... A la institució, no? Quan parlem de llibres d'estil i de criteris d'estil... No, a la institució i a les formes, és a dir, si t'ho he dit. Ah, seu, sí, jo crec que sí. Aquí no tens un text d'autor, per tant, si fas dos, fas seua. I si fas dues, fas seva. Jo crec que sí. Que és optes per les formes acceptades en la teva varietat o per les que consideres més generals o les que prefereix la normativa. O tothom parlem la mateixa llengua, i la situació sociolingüística és la que és, i política, sociolingüística i política és la que és, o la normativa vol incorporar, que tots els parlants se sentin, reconeguin aquella normativa com a pròpia, o fas això, o llavors... Però la reconeixen? O sigui, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, què diu d'aquesta gramàtica? Ui, ara som molt amics, ara, sí, ara estan... No, però, no, home, però no es fa per l'Acadèmia de la Llengua, això es fa pels parlants. Sí, ja. L'Acadèmia fa el que sigui. El Joan Costa fa uns quants anys va fer un estudi amb el DIEC, amb els diccionaris, i el diccionari valencià, i l'única diferència que hi havia era allò que dèieus abans tu, l'ordre de preferència. O sigui, deien el mateix, però l'ordre de preferència estava invertit, o sigui que la normativa estrictament era la mateixa. Vull dir que també idealitzem l'Acadèmia, jo crec també, a vegades, a l'hora de prendre decisions. És cert que prenen decisions per aquella zona, però potser a l'hora de la veritat no, són menys... No ho sé, jo no ho he estudiat mai a fons. En tot cas, l'Institut d'Estudis Catalans no treballa per l'Acadèmia Valenciana, treballa pels parlants de valencià. Ah. Ja, ja. Llavors, clar... De llengües unificades no n'hi ha tantes, I les que tenen un estàndard unificat és perquè passa per sobre de les varietats, justament. Sí. El castellà té moltes varietats. El castellà peninsular passa per sobre d'un munt de varietats. I el francès ja no diguem. Però, bueno,
jo, o sigui, no voldria ser com aquestes llengües. Sí, és que tal com ho has dit... Suposo que cal trobar un equilibri perquè també, bueno, això també va fragmentant, no? Que... L'equilibri és la proposta, la proposta del diccionari, i la proposta de la gramàtica és l'equilibri. Home, esclar, no hi ha faigui com a estàndard, ni fagi com a estàndard, ni per un costat ni per l'altre. No hi ha totes les formes, hi ha una selecció de formes. Jo tampoc, quan llegeixo textos escrits per valencians, tampoc tinc la sensació que estic llegint una cosa d'una altra galàxia, o sigui, ho reconec perfectament com a català, i ja, no?, encerclaria uns quants trets que dius, jo això ho diria d'una altra manera, però tampoc ho veig, no ho sé. No. Bé, el seua, seva, seua, jo havia començat amb el dos, dues, però ha anat sortint, no? Algú llegia, eh? Les formes habituals en la llengua escrita culta de cadascuna d'aquestes àrees, eh? El que es fa, que no és novetat això, eh? Jo, després ara us repartiré el full, aquí ni surt, perquè ja és el que hi havia a la gramàtica de Fabra, sí, això. És curiosa, en la llengua parlada i en l'escrita culta. Sí, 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 sí. I dius... O sigui, el que es diu és que la llengua escrita culta, eh? També hi ha teua, seua, sí, meua, teua, seua. Sí, sí, sí. És el que dèiem abans, que si un tret propi no s'assembla al castellà, és més ben tractat que si un tret propi de determinades varietats s'assembla al castellà. Però culta sembla formal. Molt formal. Ja. Formal, sembla... Sí, poques vegades surt aquesta formulació, eh? El culte aquest, potser, del que jo m'he mirat, potser és l'únic lloc. Sorprèn una mica. I culte. Bueno, aquí jo crec que vol dir l'estàndard, escrit l'estàndard. Sí. Són les formes habituals en la llengua escrita culta de cadascuna d'aquestes àrees. Sí, però primer, diuen al principi del paràgraf. Sí, la llengua parlada. És curiós, és curiós. Sí, sí, sí. Hi ha moltes vegades que la formulació és... Estaria bé que es posessin d'acord amb la terminologia. Si és culta, si és... S'hi han posat bastant. Poques vegades surt la referència aquesta a culte. O sigui, ara no vull donar una imatge esbiaixada a la gramàtica. O sigui, és molt poc habitual això, aquest culte. Fixeu-vos que la introducció ni surt, i surt aquí, però no és que surti gaire, eh? Perquè culte no se diu en cap de les distincions que hem vist abans. No, no, no. Fins i tot diria que se'ls ha escapat, que ho devien tenir escrit així, i que després... No... Més aviat diria això, que se'n va una mica de la terminologia habitual de la gramàtica. Bé, més o menys hem resolt, no?, aquest primer cas, o què? Ens queda clar, eh?, que els textos d'autor es pot fer el que es vulgui, barrejar, no barrejar, i que els neutres van o bé lligats a l'opció del territori corresponent o bé a una opció més general. Sí? Aquesta seria... Molt bé. La segona pregunta. D'acord amb la GIEC, quina o quines de les opcions emmarcades és adequada en un text de qualsevol registre o de qualsevol presència geogràfica? Vinga, el grup d'aquí. Us faig. Portaveu. No teniu portaveu. Eva, va. No, jo no. Vinga, algú. Bé, deia que el 2 no és invariable. Perquè en aquest cas és... El pàgina número 2. És el nom del... El nom del... És el nom i té un valor ordinal, no? Sí, d'ordre, no? Ah, exacte. Ai, ai, ai. Bé, tothom ho té clar, això, eh? I ho heu trobat a la gramàtica on t'ho diuen, eh? Sí, sí. Vinga, doncs ja està. Només heu de saber... és l'excepció 2 d'aquí, que fa 2 segon, la plana 2. El 2 de maig és la 2 de la classe. I en el cas de l'institut... Ai, que pesats. Ara. Dos, u, nombre natural que segueix l'u. I a la segona, la 2-2, el que fa 2 en una sèrie numerada, és aquest, eh? El diccionari de l'enciclopèdia, hi va haver un moment al començament de tot, no sé si la primera o la segona edició, que aquí es van equivocar i que hi van posar la pàgina 2.
que era una ultracorrecció, que després ho van haver de corregir. I és una ultracorrecció relativament freqüent en els aprenents.